Ei! Ei, hola! Escolta, tu sabries dir-me on som ara mateix? Sí, clar, en un Smart Classroom. Saps el que és? Ah, sí, mira. Un Smart Classroom és un espai d'aprenentatge creat a partir d'un procés de codisseny que... Para, què dius? Home, no has preguntat el que era un Smart Classroom? Sí, però un Smart Classroom no és això. Un Smart Classroom és una aula que et dona superpoders. Superpoders? Ai, sí, mira. El superpoder de dir la meva sense vergonya. El superpoder d'explorar, a fons, el món que m'envolta sense sortir del col·le. El superpoder de col·laborar amb els meus companys i companyes per trobar la millor solució. El superpoder de trobar la meva inspiració vingui d'on vingui per perseguir els meus somnis. Tinc el superpoder d'enorgullir-me del que estic fent i d'ensenyar-li a tothom. El superpoder de crear i imaginar sense límits. El superpoder de cuidar els altres i deixar que ells també cuidin de mi. I també de cuidar a mi mateixa sentint-me com a casa. Què, ja us ha quedat clar? Ara sí. Doncs així són les Smart Classrooms de Viladecans. Més us val explicar-ho bé a la propera vegada, eh?